senyor curiós. Molt bones. Benvingut. Què tal? Bones, que a Andorra diem molts bones. Bones, Bones, sí. amb un accent de Lleida que quita Quita-lipo. l'hipo. Primer haig de dir una cosa, que Digues. aquí a les afores de Pirineus TV, Sí. com portem el mateix pentinat, doncs Ho sé. m'han confós Què dius? i eso que m'he llevat. O sigui que, bueno, Eh? que no està malament, no? Bueno, Confondre's bueno. amb un si famós. Si has pogut treure profit, sigui el que sigui, enhorabona. I sí. I això que dius és totalment cert. Porto 5 anys visquent aquí, Sí. perquè ma mare és d'aquí, Sí. em vaig criar jo a baix, perquè el meu pare era de baix, i l'accent no... Encara, com fem els de Barcelona, ens inventem les lletres quan no toca, i fiquem as quan hi ha és, Sí. i bueno. Però si entres a una botiga i dius bones, Bones! ja saben que ets d'aquí. Encara que, Sí. encara que no siguis com jo i ho imitis. Però, Bones. però saps què em passa? Que quan baixo a Barcelona, Sí. o sigui, utilitzo es a tot arreu. M'imagino que per demostrar que soc de fora. Sí, I quan estic sí, aquí, és una bona tàctica, eh? és una bona tàctica. Eh? No sé per què, Bueno. perquè de tracking potser, en plan, mira, el guiri... No sabem. Escolta, per què has decidit que el teu sobrenom, el teu Cairon, el teu títol de crèdit sigui curiós? En lloc de dir-me, mira, jo sóc antropòleg, treballo al camp, jo treballo a un despatx. Per què curiós? Que és una cosa que és molt oberta. Clar, bueno, això parteix de que tenia un Instagram aquí a Andorra que es deia el Curiós d'Andorra, Ah, amigo. i que bàsicament Curiós, doncs, abarca molt, i dins de la meva, doncs això, diversitat de pensament, perquè vaig d'una banda a l'altra. Una vegada m'ho van dir aquí, un profe de música, un tastaulletes. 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 Sí, és una picant. No ho havia escoltat mai, I després dic, què vol dir? Dic, clar, saps? Vas picant. I aquest compte d'Instagram encara hi és. Sí, però el tinc bastant parat. Però recordes el password? Perquè això és bàsic, et demanaré el password i si dius que no, ja és date por jodido. Ho sento. No, em sembla que me'n recordo, perquè a més li vaig fer un capturazo de pantalla d'aquests. Sí. Però tu no tens la preocupació aquella de quan em canvi el mòbil, ja veuràs. No? No. Hosti, doncs a mi em passa, De fet, l'estic a punt de canviar i vaig super tranquil, canviaré d'una marca a la mateixa marca, per això vaig tranquil, i sé que alguna vegada que ho he fet, crec que va ser fa 3 o 4 anys, que col·loco un mòbil i l'altre mòbil, el nou, al costat, i vaig seguint ordres que em diu el mòbil nou, que és colóquelo al lado, hágale una foto i tot va sortint, Però i les contrasenyes de xarxes socials? Tot. Collons. Tot. Hosti. Això, gent d'iPhone. Soc d'Oppo, o sigui que els xinos encara podrien... Però Oppo també, és a dir, ara tothom, històricament tothom ha volgut copiar iPhone. Home, va fort. Ha volgut però copiar. Jo soc del meu, em sembla que de 180, o sigui que no va tan fort aquest. Però és que no creguis, que també funcionen i molt bé, eh? No, va bé, la càmera... Jo el meu mòbil espanyol és un Android, i quan estic a baix, a Catalunya, a Espanya, faig servir un Android, la mar de bé, I no pateixo, però aquí, que és on estic el 90% del temps, i treballo i resideixo, i estic fitxat per la policia, no, fitxat, resident, no penseu malament, el principal és l'iPhone, i l'altre, que també va molt bé, perquè tinc aplicacions que no puc tenir a l'iPhone, és l'Android, i perfecte, no és un Oppo, és un Xiaomi, més barat encara que el teu, i funciona la mar de bé. Treu mòbil, no? Sí. Pique. Sí, no, és així, tal qual. Hosti, és un monopoli, això de les aplicacions. Jo em volia comprar una tablet i no em vaig comprar una Apple, encara que tenia moltes prestacions. Són molt cares. Era cara, però em ratllava bastant el tema de les aplicacions, que tot ha de ser de casa, i l'altre és més... És més obert tot. Jo entenc que per no ser un apelero, jo soc maquero des de l'any... soc maquero des de l'any 88. Des que era Macintosh, no? Sí, Macintosh. Jo vaig néixer el 88. Doncs mira, aquí hi ha una connexió. Hosti, no sé si em sento bé, ara. No tot és casualitat. Jo el feia servir quan ningú els tenia. Com el 88, diràs? 88 era el primer, es deia un Classic Color, i a mi els companys de feina em deien ningú et canviarà programes, ningú et donarà el processador de textos, es deia WordPerfect. Diu, si no tens programes per canviar amb ningú, però jo deia, mira, és igual, tinc un processador de la mateixa marca que m'ofereix Apple, i ja m'està bé, feia guions, s'imprimia i enviava per fax, ja està. I va sortir amb el primer ordinador una cosa que es deia ratolí.
Fins llavors desconeguda, que tothom anava amb les fletxes del bàsic, a dalt, a baix, al costat. M'estan venint imatges de la pel·li. Sí, sí, de la sí, pel·li sí. de l'Steve Jobs. Sí, sí, aleshores, dic, bueno, i des de llavors sempre va venir primer el primer iPod, no iPad, iPod, Hosti, que era... hem saltat ara, hem saltat. Sí, sí, no, a l'any 2000 ja iPod, que era un reproductor de música. I allà jo crec que va fer una mica el saltet, i amb l'iPhone, ara, també pots pensar la reflexió, que jo l'he pensat moltes vegades, t'has de gastar 1.000 nyapos, 1.000 euros, amb un catxarro que no et deixa col·locar les icones, si vols una a la pàgina 5, no, te l'ha de col·locar on ell vol, saps? Ara estem parlant del mòbil. Sí, del mòbil, clar. Però bueno, és igual, al final que les col·loqui on vulgui i ja està. A mi saps què em costa? O sigui, portar alguna tan car? Saps això que està passant ara a Barcelona, que porten un rellotge de 50.000 euros i de cop, l'han robat? Bueno, clar, sí, amb això a mi no m'hi trobaran. Em costa portar un mòbil car, perquè jo a vegades soc bastant sapastre, no?, que es diu, que em sento aquí, deixo la motxilla, no sé què, i estàs tan preocupat per un mòbil de 1.000 euros, imagina't per un rellotge de 50.000. Bueno, això la gent que ho tingui, pues que ho té per ensenyar-lo i ja està, no? Però si no, perquè el tens, o bueno, poden agradar-te o ja està, però... L'altre dia discutíem d'això, que dic, bueno, com a obra d'art, no és com els cotxes, et pot agradar un cotxe més que l'altre, o normalment la gent diu, ai, els xulos dels Ferraris o els xulos de no sé què, diu, bueno, però com a enginy, no? Com a màquina, ostres, ho pots separar del pijerío o la xuleria i dir, ostres, aquest cotxe, hòstia, que ben parit, els enginyers s'ho han currat, i amb el rellotge, clar, és una bogeria. Sí, però bueno, el cotxe posa en taxi, no, al final posa en autobús. Sí, no vol dir tindre'l, clar. I clar, però jo crec que en aquest cas el telèfon mòbil és que serveix per moltíssimes coses i si vols la petita és per trucar per telèfon, que és la base del producte del telèfon mòbil, que és comunicar-nos. I està tan lligat a la nostra vida, perquè és així, que els fa servir perquè t'envien un document que has de signar digitalment, per tenir fotos públiques o fotos privades que no veurà ningú més que tu i la teva persona de confiança, per rebre SMS d'un vistiplau de govern o de qualsevol institució, SMS, clar, i moltes més coses que, jo què sé, està subscrit a un diari, el vas mirant pel... És a dir, està tan dintre de la nostra vida que jo crec que per mi tenir un bon telèfon mòbil, i un bon telèfon mòbil és un Oppo de 180 euros, ja està. Jo miro molt el tema seguretat. Seguretat perquè... Clar, és veritat que el món Android té un codi obert, que és més fàcil entrar, però jo penso, a mi, qui voldrà entrar amb mi, al meu compte, si vaig amb targeta de crèdit, no tinc les targetes al telèfon mòbil, qui voldrà entrar amb mi per veure 4 fotos que tinc o un contracte? Poden entrar, però bueno. Ja, però hi ha la por aquesta, no? Jo abans d'ahir vaig rebre un mail de Loterías del Estado. Cuidadito, cuidadito. I jo dic, si no compro loteria, saps? Cuidadito. I havia escoltat alguna cosa, no? Sí, això sí que s'ha de tenir s'ha d'anar molt al compte, molt en compte. Però, mira, soc estudiant de psicologia i sempre li dono voltetes a les coses, no? I l'altre dia havíem de fer un treball sobre la realitat virtual, que hi ha uns usos molt bons. Jo, per exemple, vaig a un optometrista i em fica exercici, em fica les ulleres i em fica exercicis de rapidesa ocular i tal. I també hi ha unes aplicacions, per exemple, estàs estudiant història. Clar, no és el mateix veure una foto que ficar-te les ulleres i de cop estàs enmig del Fòrum Romà. I dius, hòstia, que guapo. Clar, bueno, aquí hi ha la destressa del que ho crea. Sí, i el pressupost. Clar, exacte, perquè... Sí, això no és fàcil, Nosaltres fèiem el treball i dius, sí, els nens, que guai. Dic, bueno, sí, i tindrem tots ulleres i tindrem... A la passada Fira d'Andorra vaig visitar l'estand d'Andorra Telecom, extraordinari, i ens van posar unes ulleres i estaven caminant per uns llocs, crec que era un parc d'atraccions o... No sé si ara potser l'antic Egipte, és a dir, una cosa que si no és per aquella... diguem, en aquest món irreal, però a la vegada real, que tu estaves caminant per davant de taüts físics, que els podies fins i tot arribar a tocar quan tu estaves en un tros, en una superfície de 9x8, saps? I això em sembla meravellós. Ara he pensat una cosa, estàvem organitzant un viatge a Egipte, que al final no hi hem anat, i just va començar l'Israel i tal, ho havíem anul·lat abans, la idea, perquè al final no vam comprar res, i després va sortir lo d'Israel i Gaza i tal,
i bueno, no aconsellaven anar a Egipte i bueno, ja ho traiem. Però saps el que estava fent molt? Amb el mòbil, fiques al YouTube tomba, no sé, Nefertari, no? No confondre amb Nefertiti perquè em sembla que la seva tomba no s'ha descobert. Anda. Nefertari. Però fiques 360 i em sembla que era VR. Llavors algú ho ha gravat amb una càmera 360 graus. I tu vas amb el mòbil i pots anar fent així, val? I estàs dins de la tomba. O sigui, clar, aquí hi ha una cosa molt xula, que és que pots veure coses que estan superlluny, i hi ha una altra cosa que és perillosa, que és quedar-te a la teva habitació, viatjar pel món. Tot el dia. Bueno, té el seu punt de comoditat, de no gastar, de no córrer perill, de no gastar combustible. Jo haig d'anar ara al Cairo a veure tombes. Per tant, escolta, no contamino, em quedo aquí. Home, és més avorrit. Això sí, però clar, hi ha el perill de la sociabilitat, no? Bueno, clar, sí, que això es perd. De no sabem, crec que encara no se sap, clar, aquí tiro un crec, perquè amb això sempre s'ha de tindre molts estudis, i com la psicologia no és una ciència en si, això és molt curiós, no és una ciència en si. No? Clar, perquè hi ha moltes vessants, no hi ha una cosa exacta. Sí, clar. Sinó hi ha moltes escoles, hi ha els conductistes, els constructivistes, els psicoanàlisis, no? Clar, el no haver un barem exacte, clar, és molt complicat, no? Sí. He perdut el fil? No, estàvem parlant d'Egipte, s'havia suspès el viatge, estem de psicologia... Hosti, he perdut el fil completament! Bueno, això passa. Això passa, no? Bueno... És per ser la primera vegada a Ràdio Tele? No necessàriament. Pot passar aquí quan surtis i vegis la persona que t'ha confós amb mi fa una estona i dir, ostres, connecta alguna cosa i no sé de què. Bueno, de què fa una hora l'has vist. Això és el cervell, que és... Aquí tenim una màquina que és imprevisible, meravellosa, imprevisible. És a dir, quan surt un bebito de la panxa d'una mare, dius, quina cosa tan fràgil i a la vegada tan perfecta. És l'ésser humà. Estic posant molt... Mira Lombarte com escolta, està dient, sí, té raó. Bueno, és que clar, així hem sortit tots, Una cosa tan petita, tan fàcil de que... Mira, i veus, jo em fixo molt amb les ungles, dic, mira, ho té tot, les seves ungletes al seu lloc, els ulls que no et veuen quan surten de la panxa de la mama, i tan fràgil i a la vegada tan perfecta. Doncs així som. I tot això depèn, sobretot, d'una cosa que hi ha gent que té serradures, aquí, hi ha gent que fa ús del cervell. Igual m'ha vingut aquest lapsus justament per això, o per escoltar l'aportació que has fet, perquè és molt maca, no? Gràcies. I a la vegada fa por, no? Perquè si et fiques molt a pensar en això, arriba un punt que ja... No sortiria. No és lògic. No sortiria. La realitat no és lògica. Bueno, el que volia dir és que, clar, la psicologia encara... Clar, o sigui, pensa que fa 20 anys no portàvem mòbils. O sigui, i està canviant tot. 25-30, sí. Dic tothom. Sí, clar. I està canviant tot tan ràpid que els efectes a llarg plaç encara no s'entenen molt bé, no? I estem visquent que, per exemple, la ràdio va aparèixer fa 150 anys, fiquem? Sí, la ràdio, bueno, mira, l'any que ve, l'any vinent, és el centenari de la ràdio a Espanya. Ràdio a Espanya, clar. Jo crec que a altres països va una mica abans, però 100 anys de ràdio. I sembla que, bueno, mira que l'han volgut matar durant molts anys i aquí està la ràdio. Resisteix, eh? Avui estava llegint una entrevista teva i deies això, no?, que resisteix. Bueno, és que la ràdio és un mitjà molt potent, però també està passant igual amb la premsa escrita. Clar, la digitalització, tu pots agafar ara mateix el periòdic d'Andorra, qualsevol mitjà de comunicació, i ho mires des del llit a les 7 del matí, tal com surt al quiosc, i dius això que deies de sociabilitat. Ni m'aixeco, em quedo en pijama fins a les 9 llegint notícies. I són les del diari, són les del periòdico, són les que t'evites gastar paper, dius, quina pena, no?, el paper que gastem, però és el món que se'ns acosta. També la premsa té crisi. Què passa? Que no venen diaris a nens i nenes de 20-25 anys. No es venen diaris. Jo tenia 7 i 8 i comprava el Mundo Deportivo i el Dicen i La Vanguardia i ja està. Ara no. Per què? Hi ha altres opcions d'oci. Hi ha altres opcions. I una de les opcions és tenir això, una vegada més, que engloba a moltes coses més. Què dir de la televisió? Bueno, això és televisió, però no és televisió, una TDT convencional de tota la vida. Bueno, de tota la vida no. Des que l'any 2000, el ministre d'Indústria d'Espanya, José Montilla, buenas, José, va dir, farem una cosa que es diu TDT. TDT serà interactiva.
i de la interacció podrem participar... Res. Hem arribat a concessions de canals, aquí estem a Pirineus Televisió, que estem molt contents. Hi ha canals on surten bruixots, gent que diu llámame al 69999, i te diré tu futuro, que és fantàstic. Hi ha una dona per la nit, a vegades he vist un anunci. Sí, i moltes, i molts. No és aquest model. Però també, ostres, la tele, què passa? Bueno, la tele està dient, hasta luego, Lucas, i entra això, que és el consum de ràdio, de premsa i de tele via mòbil. És a dir, que no és només la ràdio. Quan parlem de, hosti, és que la ràdio, el podcast és ràdio. Sí, el podcast és ràdio. Sí, està clar, perquè és un micròfon i un auricular, i ja està. No és en directe? La majoria de vegades no és en directe. Clar, la cosa del directe és molt heavy, perquè l'escriptura ja la teníem fa 10.000 anys, fiquem. Sí. Ara m'he flipat, saps? Però sé que, no sé, l'escriptura cuneïforme tenim vestigis per almenys del 3.000 abans de Crist, per no pillar-me els dits. Sí. 4.000, 5.000 segur. Sí. Clar, ningú ho dirà, perquè ningú estava allà per dir, no, 4.812. No, això diem, hace 7 millones de años, bueno, 7 o 15. Total, ja són 8 milions d'anys de diferència, però qui anirà allà a comprovar-ho? Quines proves tenim per dir, no, és que eren 6 milions d'anys abans de... Esa letra és mia. Sí, clar, estem parlant. Ostres, però clar, l'escriptura era un mitjà, no?, que podies deixar algú escrit i passava el temps i algú tornava a llegir, no? Sí. Després teníem un mitjà, no?, que eren les cartes, no?, que una passava el temps i l'altra passava l'espai. Però de cop arribem a la ràdio, que és un mitjà, després de molt temps, que és un mitjà que passa el temps i l'espai alhora. Perquè és una cosa que s'està emitint superlluny i l'està escoltant al moment. Bueno, jo crec que la ràdio és el millor de llarg. Aviam, una salutació als espectadors de Pirineus Televisió. La tele està molt bé també, però ho sento molt, però la mare és la ràdio. És a dir, perquè compta amb la imaginació de no només qui emet el missatge, sinó qui ho rep. I ara farem un exemple. Us demano, estimats telespectadors, telespectadores de Pirineus Televisió, ara que esteu a casa, que heu anat a esquiar avui, esteu cansats, demà us heu d'aixecar a les 5 del matí, hola, què tal? Està molt bé llevar-se a aquestes hores per anar a esquiar, jo em quedaré a casa i faré un esmorzar amb unes magdalenes i unes ensaïmades. Aneu a esquiar, molt bé, no feu mal. Aleshores, farem aquesta prova. Jo demanaré fer ràdio a la tele. Primer farem televisió. Sí. Això sona a podcast, Bueno, no, això sona al que jo et diré. Tu em pots dir, farem el paper, no estem enfadats, ja fa temps que ens coneixem, el Josep, que dius, ets un gilipolles. I et poses sèrio, i m'ho dius. I ara el Toni Lombardi ens punxarà els dos a la vegada, i tu em dius, Sergi, ostres, jo crec que ets un gilipolles. Espera, ara t'avisaré. Ara, mira, digue-m'ho. Mira, Sergi, jo crec que ets un gilipolles. Bueno, jo crec que no. Vale, fins aquí televisió. Molt bé. Ara farem ràdio. Em dirà la mateixa frase, amb la mateixa entonació. No anirem a negre, perquè no cal anar a negre a la tele, però tanqueu els ulls, vale? Tanqueu els ulls i escolteu només l'àudio del Josep. Imagineu la meva cara, aquí està el fet diferencial, i sobretot els silencis del que jo puc estar fent mentre acabo després de rebre aquest missatge del Josep, quan vulguis. Mira, Sergi, jo crec que ets un gilipolles. Notícies. Clar, si jo dic ara plorant notícies, tu, aquests aquests segons que han passat, com a oient, els segons que han passat des que has dit jo crec que ets un gilipolles, fins a la meva respiració, la meva frase dient semiplorant notícies, tu estàs a casa pensant, hòstia, què ha passat? Això és la ràdio. Ai, m'he fet mal. Això és la ràdio. És com la lectura, o sigui, perquè al no veure el llenguatge corporal, ostres, perquè com 80-90% de la informació la rebem pels ulls. Clar, o sigui, tot això t'ho treuen i de cop... És espectacular. Espectacular. Quan fem ràdios, jo tinc una mena d'exercici que és llançar una cadira.
Llançar una cadira. La podem fer ara, bueno, és que aquesta està trencada. Però per relaxar-te o com? No, és com quan estàs a casa o a un cotxe escoltant ràdio, si escoltes com una cadira cau, és tal el soroll que genera... vale. Mira, ho farem amb aquesta. Veuràs. Sisplau, estimats espectadors de Pirineus Televisió, tanqueu els ulls, vale? Tu ara em dius, Sergi, cauràs de la cadira, Sergi, t'estic avisant, cauràs de la cadira. Fas una pausa i jo llançaré la cadira. I tu fas... Te lamento, Vale, quan vulguis. Tanqueu els ulls, sisplau. Sergi, cauràs de la cadira. No, estic bé. No, tranquil, que domino, controlo. Sergi, cauràs de la cadira. Controlo. Sergi! Què havia dit? Ai, notícies. Això a la ràdio té un valor que a la tele queda ridícul. Ja, però aquesta cadira és una... Bueno, és que aquesta cadira fa poc soroll. Està acolxada. Sí, clar. Però... I ha quedat com un sac de patates. No, però s'ha escoltat, me diu el Lombard que s'ha escoltat. El tècnic, sisplau, que ens fiqui alguna cosa... No, bueno, ell no té una bateria d'efectes, sí. Xoc de cotxes aquí a Avinguda. És per demostrar que la ràdio, per mi, bueno, clar, jo penso el que penso i ja està. Si li vols donar un altre significat, hauríem de baixar la llum, posar més drama, que aquí tinguéssim un càmera autònom amb una Steadicam. Steadicam és la càmera que habitualment porta el càmera a l'ombro, que et segueixi i que et faci un primer pla dient Sergi, la teva cara de desesperació, i el canvi de càmera, ja veiem el Sergi Mas caient a terra. S'ha de fer molt bé perquè quedi bé, perquè si ho fas una mica cutre, som com els assassinats de les pel·lícules turques, que es veu una persona... Un dia posarem, allà si me'n recordo, dilluns vinent. I a més amb la traducció. Sí, que es veu aquí un tio sagnant i li dona una bufetada i un segon després s'escolta el cop. Fa... mal sonoritzada, és a dir, la tele o es fa ben feta o queda cutre. Però la ràdio té aquest component d'imaginació que per mi és fantàstic. No em surt la paraula, és com econòmic i estalvies, perquè clar, no has de fer plànols, no has de fer coses. Sí. L'altre dia vaig proposar a uns amics fer una sèrie de 2 capítols per Netflix, ¿vale? Dius 2 capítols per no fer una pel·li, no? No, sí, 2 capítols i ja està, 2 capítols de 50 minuts per Netflix. Molt interessant. I van fer números, i sobretot van fer números de desgast físic, perquè, clar, són 50 testimonis, 50 persones que han de parlar d'un tema concret i implica anar als domicilis d'aquestes persones, Barcelona i Madrid, i agafar testimonis i entrevistar-les durant 50 minuts. Aleshores, clar, això és un temps molt heavy, sobretot de desplaçament, de desgast, intentar combinar que si vas a Madrid, home, fas 4 o 5. Home, i l'edició perquè 50 i 50 ho veig poc, 50 persones. Bueno, ja. Veig poc temps, No, però són 50 convidats, I clar, un equip de producció, has de fer un planning de gravacions, una persona que pugui maquillar, que hagi de maquillar a cadascun de les 50 persones que estan allà, potser les de fer en 4 o 5 tongades, i igual aprofites la informació que t'ha donat un al segon dia de gravació per preguntar-li al penúltim, que fa 2 mesos que has començat la gravació. Bueno, és complexa. I mira que no són accions, és hola, buenas, posem un croma darrere, una tela verda, com que podria ser aquesta que tenim darrere, que ja no sé si és un croma o no, que estem aquí davant de Caldea. Bueno, és igual, és que més dona. Però que és molt desgast. I vaig dir, i si faig un podcast? Parlo amb les 50 persones, des de casa, en pijama. El testimoni, home, té menys impacte, perquè, clar, presentes una sèrie potent, un tema que és segur que agrada a tothom i dius, hòstia, és Netflix, però clar, la versió àudio, evidentment el pressupost baixa un 90%, la fas a casa, escolta, et truco demà, no, demà no puc, demà passat, vale, tens una bona plataforma d'àudio que et gravi un àudio a la distància amb bona qualitat i ja està. I un bon pijama. I un bon pijama. Amb la qual cosa, bueno, no és el mateix, però la tercera vegada que veus, diré per no donar pistes, un pintor, el mateix pintor, opinant sobre un tema concret, diu, hòstia, ja l'he vist 4 vegades, ja està. I això són uns costos que són difícils, clar. El tema pressupost també influeix amb el tema...
No sé què ha vingut això, Va anunciar la diferència entre ràdio i tele. Ja està. És el perill de la curiositat, Sí, de divagar massa. sí. Jo sóc molt divagador. Bueno, no. Però és que al dir-me curiós, ara veig una de les teves... Com anem de temps? Que ens hem passat segur. No. Com anem? 10? Falten 10? Només portem 10 minuts. Portem 45? Vale, no? Portem 45 en tot el programa. 45 minuts. La Cati ha vingut abans, La Cati. I ara, clar, és que hi ha molta gent en pijama que s'està veient. Poca broma, jo el síndrome de l'impostor, quan ho estava explicant la Cati, estava Sí. suant, Bueno, clar, sí, Sí, a mi em passa això. Bueno. Aquí venia. No, aquí venia de l'impostor i de la curiositat de la qual tu m'acabes de parlar. Dius, això és molt curiós, És la importància de la curiositat. I tu t'has autobatejat com a curiós. Sí, podria dir que sóc estudiant de psicologia, que vaig estudiar humanitats, que vaig treballar amb nens autistes a la Fundació Meritxell, Ostres. o que sóc skater, però a vegades em fa una mica de pal això de dir soc tal, soc qual. Per no classificar-te. Sí, o sigui, sí que et classifiques, perquè al final la gent ens classifica... Bueno, clar, hola, què fas? Curiós. Ja, bueno, ja, però curiós, però què? Realment no ho sé per què ho faig, però t'obre més. Tampoc venia pensant, què diré, què explicaré? Mira, temes que volia explicar. Dic, hi ha teories, no?, que el canvi climàtic... Mira, entre, em sembla que al segle XVI i el XIX va haver una petita edat de gel a Catalunya. Sí. Bueno, al món, però a Catalunya es coneix perquè ho vaig estudiar. I diuen que el món, d'aquí 1.500 anys, tira cap aquí. D'aquí 1.500? Sí, llavors, clar, s'està calentant com a cosa habitual que passa en els cicles de la Terra. Que el ser humà ho estem espatllant més, òbviament. I clar, cada vegada hi ha més avions i més de la combustió i tot això és normal. Clar, llavors he estat intentant mirar... Aviam. Si aquí no neva, on neva? Bien. O sigui, si hi ha llocs que està nevant més. Mira, avui és dijous. El dilluns d'aquesta setmana, fa 4 dies, un amic em va enviar un tros informatiu d'Alemanya. Vale. Hi ha hagut unes nevades espectaculars, super heavies a Múnich. I de l'informatiu aquest que em va passar en alemany, que l'obrien allà amb una reportera que estava traient trossos de neu al seu lloc, on feia la crònica, venia una crònica de canvi climàtic, que s'està fent ara mateix la cimera a Dubai del canvi climàtic. I clar, el presentador posava subtítols en castellà, per si no, jo no m'entero de nada de l'alemany. El presentador deia, bueno, cimera del canvi climàtic, però a uns quants quilòmetres ha nevat molt al país, ha nevat molt a Alemanya. Amb què ens quedem? Que això al final és una casualitat o és producte d'alguna cosa que comenci a nevar i per tant amb el desgel s'acabi la sequera, que en Alemanya no són experts en sequera, ja ho sabem, no? Però també no som experts en Andorra i en Andorra fa mesos estàvem allà pensant si hi havia alguna possibilitat que hi hagués sequera, ja no dic ja a Catalunya. Com a mínim el Comú de la Massana va fer un advertiment dient compte la sequera, compte. Per cert, no. Però clar, em refereixo a això que dius del canvi climàtic. Sí, és evident que ens estem carregant el planeta i ha de ser molt heavy i fort com perquè aguanti totes les bestieses que al cel i al mar, la quantitat de merda que deixem. Total. Però clar, surt a uns quants quilòmetres, a 3.000, 4.000 quilòmetres a Alemanya, dient, aquí feia temps que no nevava i ha nevat. I molt preocupats allà no estan. Home, a altres països, com Espanya, Catalunya, estan molt preocupats. Sí. Clar, aquí hi ha dues coses, hi ha dos conceptes, que és canvi climàtic i calentament global. Bueno, clar. Clar, diuen que quan es desgela al nord, al sud s'està gelant. Sí. Llavors, clar, com no estem cada dia i no som estudiosos, que per cert podríem convidar aquí un estudiós que ens ho expliqués bé. Ojalà. I seria interessant. Doncs hi ha teories que diuen que s'està invertint i llavors, clar, el desert està pujant cap aquí. Sí. I clar, al nord hi ha zones que igual nevarà més. O també hi ha altres parers com que serà el mateix però més radical, no? Que nevarà més però més al loco, que si hi ha inundacions seran més al loco, que si hi ha tempestes més al loco. I volia mirar, aviam si hi havia llocs que diguessin, joder, doncs aquí està nevant més. Sí. Andorra no neva, però aquí neva més. Bueno. I ha sigut difícil, no he trobat gaire cosa. Deia Andorra Turisme o Gran Valira fa
poques hores que hi havia una previsió de 91 quilòmetres de pistes per esquiar. Pels que estiguin aquí veient aquest programa i pels que estiguin aquí, que hagin vingut a esquiar, de moment molta neu. No, perquè ahir dimecres no va nevar i el tema està que no és el millor, allò que diuen, año de nieves, año de bienes. De moment no. De moment. Potser són les 7 vaques flaques, no sé. Sí. Bueno. No sé. Jo hi vaig anar al pas i hi havia la pista central, però de canó. I pujant per Grau Roig es veia una mica de pèl, saps, aquests d'herba. No es veia tampoc d'haver nevat molt a saco. I teòricament, altres anys, aquests dies del pont de la Puríssima hi havia neu. No ho dic jo, el que m'han dit, jo no estava aquí altres anys, però hi havia neu de sobre. O ma mare diu, no? Jo quan era petit al novembre això ja era neu fins al juny, Sí. Bueno, canvi climàtic, bueno, estarà bé. I dius que no esquies? No. Saps que jo pujava molt a fer snow i des que visc aquí he començat aquest any una mica més. També perquè vaig tenir una lesió, llavors em carregava molt el peu. Val? Però clar, la gent quan em pregunta, ai, no esquies? Dic, hòstia, soc un mal. Quan tinguis... jo l'any que ve faré 60. Ha passat tot volant, No parlo en passat, però passa volant. Sí. Quan tens certa edat, estimat Josep, dius... No, i sobretot, quan tens certa edat i et diuen s'ha caigut, és que hi ha un possible perill. Perquè tu tens entre 18 i 50 anys, o 45 anys, i dius, el Josep s'ha caigut, ja està. Però quan dius, el meu nebot de 8 anys s'ha caigut, dius, ai. El meu nebot, el meu fill de 4 anys s'ha caigut, ai. Però quan dius, el meu amic, el Sergi, de 60 anys ha caigut, hosti, ja penses, fèmur. I per tant no tinc moltes ganes de viure moltes coses intensament, però no tinc moltes ganes de caure. Per tant, tot el que sigui córrer darrere d'un autobús o tot el que sigui practicar la neu, ja, si de cas, ja en otra vida. Doncs mira, et diré que vaig estar amb una amiga al pas de la casa, amb unes terrassetes que hi ha, mirant la neu, fent una infusió. Bueno. Això sí. I no està malament, Això t'ho compro, pels bons moments. I des d'allà pots anar llegint, pots anar escoltant podcast. Ja està. Pots fer el teu programa? Ja està, tranquil·lament. No descarto un dia anar-hi, no descarto, Home, amb el croma aquest, el portes on vulguis. Sí, i tant. No, sense croma, vas allà sense croma, home, que es vegi la neu, ja està. Clar. Això és vida, i aquest programa es diu La Vida. Família, acabem la vida d'avui dijous, dia 7 de desembre de 2023, un dia qualsevol, o potser no. Tant de bo, demà sigui un dia millor per tots vosaltres. Gràcies, Josep, per haver vingut al plató. Puc dir alguna cosa? Claro. Avui és dia 7. Mama, felicitats. Felicitats. Que fa 66 anys avui. Felicitats. A més, que no me'n recordi, moltes gràcies per convidar-nos avui a l'esmorzar del Sergi. Ho tenia present. Gràcies, mare. I petons a tu i al gos. Família, fins aquí la vida.